La tarda del dissabte 4 d'abril, uns 150 ciclistes d'arreu de l'Estat, més equips francesos i russos, es van aplegar a la carretera de Prats de Sabadell per disputar la 38a edició del trofeu Joan Escolar, una competició que recorda un ciclista, Joan Escolar, nascut a Lleida però criat esportivament a Sabadell allà pels anys 50. Encara avui s'evoca la seva figura en presència de part dels seus familiars, entre d'altres l'Isaac Escolar, el seu net i campió d'Espanya de fons sots 23 fa 6 anys. Poc abans de les 4 de la tarda es donava la sortida a una cursa que atorgava continuïtat a la Copa Generalitat, iniciada al febrer amb el Premi Inauguració de l'Hospitalet de Llobregat amb victòria del pistar olímpic Antoni Miguel. El gironí no va fallar davant el desafiament sabadellenc per defendre el seu mallot groc i optar així a una victòria final només signada pels més grans del ciclisme català els darrers anys, entre d'altres pel propi Sergi Escobar, que en aquesta cursa corria per primer cop amb els colors de l'SP. Estem aquí al trofeu Joan Escolar, la segona gran clàssica de la temporada. Es tracta d'una prova de poc més de 100 quilòmetres, una competició que es va iniciar fa unes setmanes al trofeu inauguració de l'Hospitalet de Llobregat i que compta amb l'Antoni Miguel com primer líder. Amb el pilot en plena marxa i 105 quilòmetres per davant es donaven ja els primers intents. Ja abans d'arribar a Castellar del Vallès, es situava al front Michael Torques de la Cisa Navarrès. Entre les repoblades colines de Sant Llorenç Savall, arran del monstruós incendi de fa uns anys, Torques lluitava per mantenir viva la seva curta renta en una tortuosa carretera que no permetia cap respir. Amb ell es formava un petit grup d'escapats, del que s'anaven incorporant noms com Airan Fernández, David Lozano o el rus Alexandre Raibakov. En els primers moviments del ciclista del Lokomotiv, com sempre un equip molt present a les curses que participen de Catalunya. L'elevat ritme per darrere fraccionava el grup en dues parts, amb l'equip ECP intentant posar ordre. Pujant cap a Gallifa, nous talls al pilot i aquest cop de debò. Per davant es formava l'escapada bona de la tarda amb varis russos del Lokomotiv, Rafael Rodríguez, Òscar Brualla, junts amb el primer escapat del dia, Michael Torque. Ja a Sant Feliu de Codines, el grup de darrere s'agrupaven en la seva tasca de capturar els fugats. Sabadell és a la primavera, territori ciclista. Com sempre, a cavall entre el març i l'abril, un parell de curses. El trofeu Joan Escolar i el Campionat de Sabadell anuncien l'arribada de la nova estació, omplint de ciclistes els carrers de la localitat vallesana en dues curses que, a més, s'integren dins de la Copa Generalitat, les grans clàssiques del calendari català que sumen les competicions més prestigioses del calendari regional. En una forta pujada camí de Castellterçol, Sergi Escobar es situava al front del pilot desmembrant-lo fins a emportar-se'n només el líder, Antoni Miguel, a la seva roda. Estem sobre el quilòmetre 40 i estem veient ja els primers moviments seriosos del dia. Tenim un grup de 7 corredors pel davant i al darrere acaba de saltar en Sergi Escobar, acompanyat de l'Antoni Miguel, que recordem és el líder de les grans clàssiques, en un moviment que esperem pugui ser decisiu cap al final de cursa. Companys habituals a la pista no van trigar en posar-se d'acord en la seva tasca de distanciar el grup, però aquest no volia permetre's l'aventura del líder de les grans clàssiques i va neutralitzar el duet. A l'altura de Mollà, el grup de 6 treia profit de la seva perfecta coordinació. La distància entre grups pujava fins al minut i mig. Semblava llavors que la sort podia estar de costat del primer grup, però la complexa cursa sabadellenca encara guardava sorpreses. Del descontrol del pilot sortien Oriol Colomer, Jordi Cervantes i el francès Julien Nicolàs. Els
primers símptomes de reacció al pilot arribaven gràcies a l'SP, que comandava la cursa amb l'objectiu de reduir la renta del 6 de davant. La pujada definitiva del dia, a poc més de 30 quilòmetres de meta, es deia Monistrol. Allà, nous moviments, els de Nikolai Mikhailov i Ian Duran, entre d'altres, acceleraven el ritme dels perseguidors. La duresa del recorregut es cobrava una primera víctima en el rus Artem Ovechkin, que no podia seguir el ritme dels 6 d'avantguarda. El descens cap a Sabadell es desenvolupava en un terreny tècnic i complicat on el conjunt del Martigues afilava les seves armes degut a que el pilot estava apropant-se perillosament als fugats. Tot i que durant molts instants semblava poc probable, els fugats començaven a veure minvar les seves opcions. Tant era la pressió que per davant, intents a la desesperada buscaven mantenir en vida un intent que va morir als mateixos carrers de Sabadell. Amb l'esprint ja llançat, el més ràpid fou el murcià David Calatayud davant Rafael Rodríguez, un dels escapats, i el rus Rodríguez Argelia. He venido de Murcia a correr aquí en Sabadell porque tengo mucha familia aquí en Sabadell. Y yo hoy me sentía corriendo casi como en casa. L'arribada massiva final era el colofó ideal per un desenllaç incert i molt emocionant que no va evitar que Antoni Miguel mantingués la primera posició a la general. Sí, jo sempre que pugui doncs ho intentaré, el que passa que bueno, hi ha moltes carreres que coincideixen amb altres del calendari nacional i serà complicat.